Iniesta, Aldo Suárez, Aldeo Messi, José Santoro Feu, Alvinuin Jordi Alba, el 22 Sarespinal, i el 23 Utilí. A veure el Camp Nou, atenció només, tenim banderoles, hem vingut a animar, hem vingut a competir, banderes en l'aire, banderoles en un, arriba banderes, let's go everybody, som a música, som el Camp Nou!